Hostalric té un marcat caràcter condicionat pel relleu del seu casc antic i l'acció de l'home al llarg del temps. El protagonisme del poble durant l'edat mitjana i moderna, la participació dels vilatans en diferents conflictes armats i l'empremta deixada per nombroses generacions permeten entendre la seva evolució. Els canvis al llarg de la història han estat molts, però probablement mai anteriorment hi ha hagut una evolució tecnològica, econòmica i social tan gran com la soferta durant el segle XX. Només els nostres avis ens poden revelar, de manera clara, la importància d'aquests canvis. Són precisament ells els que ens transportaran amb les seves paraules a un món, potser no gaire llunyà en el temps, però en què la relació entre l'home i la terra era la mesura per poder entendre el dia a dia del poble.